per celebrar les festes de Sant Miquel, tant les del maig com les de setembre. Fa un parell d'anys, després d'una comptada de rondalles, els nins i nines que hi anaren votaren quins personatges de rondalles els agradarien per poder ser caparrots. D'aquest personatge nosaltres hem fet una interpretació i hem canviat una mica els noms per fer-los un poc més carrioners. Ja fa una partida de mesos començàrem a partir de la música de signe de Sant Miquel, que sabeu que sempre s'interpreta a missa el dia de Sant Miquel, tant per setembre com per maig. És un himne del compositor Mateu, un compositor mallorquí, i a partir d'aquest himne vaig xerrar amb Antoni Genovar de les Xeremies a veure si ell podria fer una adaptació per les Xeremies. Amb un 3 i 9 va tenir els arranjaments fets. A partir d'aquí van arrencar també ja en el disseny dels caparrots. Veureu que n'hi ha 5. En tenim en Damià Arnau Pont de Sant Llorenç, que és l'autor d'aquests caparrots, que a partir de la idea que li donàrem ja veureu que ha fet uns caparrots espectaculars. I després vull aprofitar avui per agrair a tota la gent que ens ha donat una mà. Surten en el programa, a les confeccions estrany, ens ha deixat el taller per anar a fer tots els vestits. Les que han fet els vestits són Nabel Nadal Estrany, la Mari Calafat, Naime Drogué Desconfit. A part, en la dansa, en Jaume Bassa Burdor, que han assajat amb aquests nins i nines el ball des de fa un parell de setmanes que s'hi posen de valent. Com anirà això dels caparrots? Els caparrots sortiran en el mes de maig, per les festes del maig, i en el mes de setembre. Els nins i nines que puguin dur els caparrots seran nins i nines de primer a quart d'ESO i cada any se canviaran. O sigui, els que són enguany seran aquestes festes del maig i pel setembre, i després per Nadal, després de Nadal, sortirà d'una manera o l'altra la possibilitat de la gent que li faci ganes de ser caparrot del poble, apuntar-se, si tenen l'edat de cursos de primer i quart d'ESO, i se farà el sorteig de la gent que estigui interessada, i cada any l'idea és canviar de nins i nines portadors de caparrots. Fa un parell de dies vaig avisar a en Miquel Font, que tot coneixeu, per dir-li: Miquel, dóna-mos una mà, sobretot en la presentació, menys si te surt qualque glosa. Evidentment que n'hi ha sortides. Ara ell sortirà i entre ell i jo vos presentarem els caparrots. Bon vespre a tots i molt bones festes. Molt bones festes perquè ja hem donat el sus. Quan la Maria Montserrat m'ha telefonat i m'ha demanat col·laboració per presentar els caparrots, vaig estar molt orgullós que pensassin en jo per presentar aquest acte. I ho dic així perquè avui crec que és un dia històric, i no perquè siguem dia 1 de maig i comencem les festes, dins la història contínua de Son Carrió. Un dia història per la nostra cultura, per el nostre llegat i per la nostra tradició. I crec, i per donar-vos l'explicació que vos doni, perquè quan la Maria Montserrat va fer la proposta de presentar els caparrots, jo li vaig dir: bueno, me pots donar una mica d'explicació com són els caparrots? I quan me va donar el nom dels 5 caparrots, vaig trobar que eren uns elements perfectes per cohesionar i entendre tota la nostra història. La nostra història que parteix d'aquell 24 d'abril de 1871, quan 6 xerrioners se veren encoratjats per enviar una instància al bisbe de Mallorca per construir un petit oratori que més o manco està aquí on és l'estany, aquí on era Can Pi. I se va demanar aquesta instància per fer l'oratori perquè molt abans, o dins els mateixos anys, un tal Joan Guiteres, de malnom Melé, havia obert un cafè que més tard va ser una botiga. Crec que avui
és un dia històric com el que ho va ser l'any 1871 i com el que ho va ser l'any 1876 quan un parell de carrioners, entre ells dues dones, demanaren a l'Ajuntament que ja se declarés com a Llolleret. Per tant, crec que la presentació dels xaparrots a nit, la creació d'aquests xaparrots és un fet que ha de ser històric. Crec que és això perquè són 5 xaparrots que puc dir els noms. Ja. Perquè crec que mos relacionen amb els nostres orígens de la cova del fum arribant en el dia d'avui. I si vos pareix, podem començar en la presentació dels xaparrots. Quan la història se nodreix de tradició i cultura, quan en la seva mesura poc a poc un l'enriqueix, en el meu entendre és poble de gent compromesa, tradició que fa palesa, ganes de continuar per als nostres fills deixar un llegat que és riquesa. 5 xaparrots presentant volen dir 5 carrioners que volen ser ja un mes per tots nosaltres dansaran. Ells de les festes faran que ja tinguin fesomia. Ball neix de la poesia del bell himne de Sant Miquel. Per tots un trosset del cel que ens fa dolça la vida. El primer xaparrot, el drac de la cova del fum. Crec que ells ens poden dur a fer entendre la nostra història, refrescar-nos la memòria, no perdre el sentit comú. Cada un d'ells és oportú i tirant la pedra en fora arribam a la prehistòria, origen, cova del fum. És un drac lleig, ara surt. Per tot fa la torniola. A la seva banderola hi du escrit Sant Miquel, primer nom del nostre poble. Qui com Déu, el nom vol dir que com l'arbre fort arrela, en Miquel i na Miquela, curiosos, volen sortir. Ells se presenten així, els forçuts carrioners dins la història, els primers que el poble van començar. En l'espasa cal lluitar, recordar que som divins, encara nobles, gegantins, com hereus, continuar. Ella és na Miquela. Na Miquela, preciosa, seny, saviesa, honestedat, en sa corona posada, presumida, un poc poma, senyora del seu regnat, és com mare protectora de fills sempre portadora, perduts dins la immensitat. Ara ve en Miquel. Mira-l'ell, de cara afable, amable, sempre somriu, que no fa falta que ens diga, estimats fills meu veniu, t'he esposat, senyoriu, ben mudat, va de pagès. Així ell, en Miquel és, home llest, fa estat viu. La jaia marranxa.
a la bandera una balança. De tot posa la mesura. És el temps per l'atzatura. De barram es portallada. Lletja, vea, arruada. Amén, s'hi podrà ballar. A tot la vull presentar, ella atsejar i m'arranxa. I ara ens queda en Paparrot. En bon sentit de l'humor, cal posar identitat. De qui neix espavilat, ara surt en Paparrot. 11 anys fa que ja dus trot. Una cursa ja fundada. A la bandera posada són espardenyes en cintes i 5 poquetes pistes te sol fotre una picada. Ells són els 5 Caparrots. Donen-los la benvinguda. Vos ho deman bona gent. Crec que n'és ben merescuda amb un fort aplaudiment. Com heu vist, hem avançat a el que posava en el programa, perquè això se suposava que s'havia de fer aquí a Apol·loni, però per qüestió d'espai vam pensar que la millor manera era fer-ho aquí, i ara el ball l'han de fer a la plaça de l'Església. Ho dic perquè hem d'anar amb ordre i hem de deixar espai, com el que fem per Sant Antoni, d'acord? Que la ballada se fa al mig, vendrà la banda de música i el ball del Caparrot se farà als Xeremiers del Puig de la Font. Molt d'any a tots!